Bona nit des de la plaça de Sant Pere de Berga. En aquesta plaça fa segles que celebra de manera pràcticament continuada, inamovible i respectuosa una festa que avui ja forma part del patrimoni mundial. Una lluita de contraris, un enfrontament entre el bé i el mal que ens portarà al caos primigeni per tal que tot, un any més, torni a començar. Estem a punt de gaudir d'un espectacle on el ball, la música i el foc s'agermanen amb tots els que cada any omplen aquest espai. La barreja dels sentits i els sentiments són la clau que ho fa possible. Com diu mossèn Ballarín, la Patum és entranyable i espectacular perquè no l'ha creat cap savi, sinó que l'ha fet possible el poble. A partir d'ara mateix us convidem a descobrir la personalitat d'aquesta festa o bé a reviure-la, si és que mai ja heu format part d'aquest bullici. Bona nit, patumaires. Aquesta és la plaça de Sant Pere plena de gent. Aquest vespre és Patum completa, nit de Corpus, i el que veurem són 4 salts. En el segon i en el quart hi ha el salt de plens, aquest moment en què literalment s'encén tota la plaça. Però això dels salts, què és exactament? Albert Rumbo, historiador, geganter, com estàs? Ens ves... A veure, abans que res, hem de comentar el teu vestuari, a punt d'entrar a plaça, eh? Sí, de fet, ja hem entrat al primer salt i, doncs, bueno, a punt de tornar-hi el resta de salts de gegants que ens toquen. Escolta'm, el que comentava, això dels salts, què és exactament perquè ho entenguin tots els telespectadors de TV3? Bé, els salts serien tant el salt de cadascuna de les comparses soles com el conjunt de salts de totes les comparses. Llavors, això a vegades és una mica confús quan parles de salts, que aquí ens queda molt clar, però a nivell de fora no saps ben bé de què es parla, no? Hi ha un element que l'hem destacat moltes vegades aquests dies, la Patum és patrimoni de la humanitat. Aquí suposo que rau la seva antiguitat. Estem parlant d'algunes de les comparses, alguns dels balls que neixen al segle XIV. Aquesta és la clau de l'èxit, haver perdurat en el temps? Sí, jo crec que un dels elements bàsics de la Patum és justament haver mantingut l'essència que el va conformar fa 600 anys i haver-la sabut transmetre de generació en generació, adaptant-la convenientment a cadascun dels temps que ens ha tocat viure. Per tant, crec que aquest és un dels elements bàsics de la festa en si mateixa. Tenim una plaça on, si els telespectadors s'hi fixen, veurem que en un extrem i una mica alçat hi ha la figura del tabaler. És una figura indispensable, la Patum. Sí, de fet és una mica l'herald de la festa, no és el que pregona, el primer que anuncia que l'Ajuntament ha decidit de fer Patum, l'únic comparsa que participen tots i cadascun dels salts que es fan a la ciutat i dels actes que es fan relacionats amb Patum, i és sempre qui obre cadascun dels actes patumaires. Per tant, és un element essencial. I no és fàcil, ser tabaler? No és fàcil. No, de fet fa 75-80 anys que està en mans de la mateixa família. Ara justament no toca el tabaler titular, que ha tocat el primer salt, que és el Carles Prat, toca un seu nebot, però bé, la família Prat l'ha tingut de forma ininterrompuda gairebé durant un segle. Tenim els músics, que és un altre element que els telespectadors aniran gaudint al llarg de tota la nit. Bé, la música és un element indispensable de la Patum, però de fa relativament poc. Fins fa un segle pràcticament no hi havia música, i a finals del segle XIX hi va haver un procés de revolució musical que ens ha donat l'extraordinària música que tenim avui en dia, que és coneguda arreu del país, no? Avui ens acompanyarà la Cobla Pirineu, sí? Sí, normalment el dimecres i el dijous toca la Cobla Pirineu, el divendres l'Escola de Música i el dissabte i el diumenge la Cobla Ciutat de Berga. Ara, això sí, si parlem de Patum, un element importantíssim són els patumaires, i de fet els hem dit a vostès, bona nit patumaires, que ja ho són perquè avui segueixen amb sentiment aquesta retransmissió. Doncs bé, anem a la plaça perquè jo aquest vespre tindré un company de luxe a peu de plaça, que és en Miqui Esparvé. Miqui, bona nit. Què tal? Bona nit, Espartac, bona nit a tothom. Doncs com bé dius, estem a la plaça, però a la part més alta de totes. De fet, no estem tan lluny l'un de l'altre, però no ens podem veure perquè hi ha un fotimer de gent. Jo estic preocupat perquè d'aquí una estona baixo i no sé si estic preparat amb el tema vestuari. Per això he reclutat aquí a la Montse, patumaire de tota la vida. Montse, què tal? Hola, bona nit, bé. Escolta, vaig bé o no vaig bé? Què es necessita per posar-se a la plaça? Mocador, barret, la camisa... Bueno, sí. Les sabates no, No? Què passa amb les sabates? Millor unes botes, perquè aquestes bambes te les poden treure. Bota alta. Una bota ben alta. I texà, suposo, texà. No? I roba de cotó per si les mosques? Sí, perquè si et cremes... Doncs això també. Sí. Escolta, jo patiré amb el calçat, però em sembla que vaig a provar això de saltar i amb què tal se'm dona, Molt bé. Doncs bé, fins aquí. A veure si d'aquí una estona ens tornem a trobar amb la Montse al mig de la plaça. Moltíssimes gràcies, Miqui, fins ara. I ara el que toca és veure el primer salt de Patum, els turcs i cavallets.
Toros i Cavallets són els que obren la representació, tots els salts, i representa doncs, això, una lluita secular entre el bé i el mal, doncs, amb moros i cristians. És un dels elements essencials del Patum i un dels més antics també que conservem. Anem-nos fixant a la plaça, que ja se sent una miqueta també el bullici. Jo diria que són, mira tu mateix, Albert, que domines més la plaça que jo. Sembla que estan sortint ja de l'Ajuntament i es comencen a preparar. És un dels moments complicats, sortir plaça amb tota aquesta quantitat de gent, no? Sí, de fet, a qualsevol de les comparses el moment més difícil és aquest de sortir i intentar arribar al mig per fer el ball. Turcs i Cavallets, la referència al 1621? Sí, exacte, la més antiga que hi ha. És en general una lluita de contraris que anirem veient al llarg de tota la nit, també amb alguna altra comparsa. Sí, de fet estructura una mica tota la seqüència de la Patum. La lluita entre el bé i el mal doncs, a través de moros i cristians, d'àngels i dimonis, etc. És una mica el fil conductor de la festa. I la música dels Turcs i Cavallets, que també n'hem de parlar? Sí, de fet la música és un dels elements bàsics dels Turcs i Cavallets, perquè fins que van tenir música el poble es coneixia com a pudor, perquè deien que es feien més pesats que la pudor. Ah, sí? Sí, fins al 1890 que un músic extraordinari berguedà, Quim Serra, doncs va composar aquesta música i que va ser una mica la modernització definitiva del salt. La feina que va fer Quim Serra, la veritat, Sí, de fet és el gran músic del Patum. Pensem que en cosa de 8-10 anys va composar 3 de les músiques més extraordinàries de la festa, els Turcs i Cavallets, els Plens i els Nans Nous, que segurament és la melodia més coneguda d'arreu de Catalunya. Podem veure com es van col·locant, ara anirem veient com es va obrint doncs, aquesta rotllana. Moltes vegades veurem uns homes molt forçuts, que se'ls hauria de premiar també a l'hora de permetre que en aquest cas aquesta comparsa doncs, pugui fer els seus moviments. No? De fet, és molt complicat obrir-se pas i sempre sort n'hi ha que cada comparsa surt un seguit de gent a intentar ajudar a empentar per tal que pugui haver-hi un mínim d'espai i el salt pugui desenvolupar-se en unes condicions doncs, al màxim d'òptimes possibles, tot i que moltes vegades doncs, no és del tot possible, no tampoc. Mira quina imatge de la veritat de la plaça, molt buida d'aquella època en comparació ara, vaja, brutal aquesta comparació. Una plaça que hi caben entre, aquí no ens posem massa d'acord, però 4.000, 6.000, 8.000 persones, segons les fonts, que és el que acostuma a passar. Sí, bueno, això passa com a les manifestacions, depèn qui ho diu. No, aquí sembla que els números més reals són cap als 4 o 5.000 persones. En tot cas, és molta gent per un espai tan petit. Molt bé, doncs ballaran els Turcs i Cavallets ara mateix.
absolutament fantàstic. Mira que passa una cosa, tu pots veure moltes patums, pots haver viscut moltes patums, però gairebé totes les comparses et provoquen el mateix sempre, pell de gallina. I això que jo sóc foraster, i els telespectadors que no havien vist mai la patum també, però la pell de gallina existeix. Tu què vols que et digui, Albert? Sí, jo crec que aquest és un dels grans secrets de la Patum, no? La Patum, nosaltres diem que és la festa dels sentits i dels sentiments, i crec sobretot que es pot transmetre molt, però fins que un no ho veu, fins que un no ho viu, i fins que un no d'una manera molt intensa allò s'ho fa seu, jo crec que és molt difícil de poder explicar. A més, hi ha el tema aquest que deies, soc de fora. Jo crec que una cosa som els berguedans, que som d'aquí, i l'altra som els patumaires, que som de Berga i som d'arreu. Jo tinc companys que pugen cada any pràcticament de tota la geografia catalana, cada any el dijous de Corpus a fer patum. Llavors són tant o més patumaires que els que som d'aquí. A mi m'agradaria que els telespectadors sabessin que al final d'aquesta retransmissió arriba un d'aquells moments culminants, que és el salt de plens, quan s'encén, deia al principi literalment tota la plaça. A mi m'agradaria anar al racó on es van vestint tots els plens, que és justament a la plaça de la Ribera, res a tocar d'aquesta plaça de Sant Pere. I aquí tenim un herba que és la Vidalba, que és tot un clàssic. Sí, de fet, des de que en tenim constància documental, els plens s'han vestit sempre en Vidalba. Nosaltres diem vestir el procés tot sencer, és a dir, des de posar-los el vestit fins a billar-los corresponentment per poder saltar. Llavors, la Vidalba és una herba que es troba molt per aquí als voltants, per tant, no n'hi ha dèficit. Si és anys com aquest que ha plogut molt, és molt fresca, es talla el mateix dia, el dia abans com a molt, evita que la gent es cremi, per tant és un element indispensable. Això ho veurem al final, però és que ara molt atents a la plaça perquè entren les masses i els àngels. Què és aquesta comparsa? Bé, aquesta comparsa crec que no té gaire secrets, és l'eterna lluita entre el bé i el mal que dèiem abans, entre àngels i dimonis. Aquí veurem les 4 masses saltant d'una banda a l'altra de la plaça i els àngels entrecreuant-se fins que al final s'acabi. Aquí hi ha una diferència amb la patum del matí, que en dieu la patum de lluïment, amb la patum que estem veient ara mateix, no? Sí, de fet, jo crec que és la comparsa que canvia més. Si els telespectadors haguessin vist la patum de lluïment, veurien que les masses porten tots carota, que hi ha música i que es fa una espècie de dansa, una espècie de ballet molt més elaborat. En canvi, el patum de la nit s'ha mantingut la forma típica d'aquest ball, d'aquest salt, que és una forma totalment arcaica, a ritme de tabal només i saltant. En Miqui el tenim al centre de la plaça i en Miqui vol parlar. I quan en Miqui vol parlar, tu només queda dir endavant, Miqui. Què tal? Bona nit. Escolta, estic aquí amb el Joan Prat, que és el cap de la colla dels Àngels. Escolta, Joan, com es salta en aquest... Això és una bolleria, però ja veus, aquí ara obrirem ruedo, intentarem obrir ruedo ràpid i la gent participa en aquesta festa. I escolta, les masses com funcionen? Qui les agafa? Les masses l'agafa la gent del poble i mira, perquè ho puguis comprovar, si vols tu mateix en podràs agafar una. Encantat. Vale? Cap allà? Som-hi! Doncs escolta, que només ens queda veure, perquè el que farà en Miqui no és cap excepció, no és perquè treballi a TV3 que se'l permeti participar, eh? No, evidentment. Això ho tenim obert, eh? Tothom pot saltar, l'únic que és molt difícil, és a dir, la cua normalment de persones que ja volen saltar surt pràcticament de dintre l'Ajuntament, perquè es fa la massa dura, el fuet dura 6-7 passades i llavors peta, llavors són 6-7 persones per massa. Aquí la música serà el tabal? Sí. És el tabal, Exclusivament. Que és com es havia fet aquest salt tota la vida, fins que l'any 63 el músic Joan Trullàs va posar la música en el salt de lluïment que comentàvem. Doncs ara veiem aquesta imatge des de l'aire de la plaça, veiem com aquesta mena de passadís per aquí aniran circulant aquestes masses. Sí, aquí hi ha un element curiós que s'explica una mica de la mitologia patumaire. I és... Alerta, que comença respecte al tabal.
Aquí, Albert, la veritat és que cada un, que ara mateix té les seves mans, la seva massa, se sent allò, vaja, privilegiat. És el seu moment, es nota amb els salts, hi ha qui ho fa amb molta afició. Sí, a veure, pensem que és un moment també únic, vull dir que hi ha pocs salts de masses, hi ha molta gent que vol saltar i doncs hi ha gent que fa una passada a l'any i és una mica l'alliberament i la participació que fan doncs, a nivell de Patum. O són l'última comparsa a la que es va incorporar música? Sí, concretament l'any 63, però és una música que només s'ha incorporat a la Patum de lluïment. Al vespre, doncs, com podem sentir, continuen evolucionant única i exclusivament al so del tabal, com havíem fet tota la vida fins fa 4 dies. Ens fixem en aquest pas d'una banda a l'altra, de l'Àngel. Aquí hi ha una cosa molt curiosa i és que la mitologia popular diu que el mal, els dimonis, van del poble cap a l'Ajuntament, cap al poder polític. Què dius ara? I els àngels van de l'església cap al poble, al poder religiós. Mira que de poder polític en tenim molt, perquè aquest balcó està ple a vessar, cada any es munten aquesta mena de grades, oi? Que no hi cap ni una agulla, tampoc, aquí. No, això també és un miracle de la Patum, el fet de que pugui cabre tanta gent al balcó de l'Ajuntament amb el poc espai que hi ha. Estic molt content, Albert. Mira, sona el primer, ha patat el primer fuet. Aquí hem de dir fuet perquè us el fabriquen expressament per vosaltres. Mira, Miqui ja està fent de massa, per tant té el privilegi, igual que tota la resta de masses que participen en aquesta Patum completa, doncs de saltar. Segueix les indicacions del seu company, per això heu sentit aquest ara puc fer-ho de... I fixem-nos un cop peta aquest fuet. Cada una de les masses, què fa? Les masses s'estiren a terra i els àngels, com faran ara amb en Miqui, els van a punxar. És el triomf definitiu del bé sobre el mal. Doncs en aquest moment el Miqui fent de diable ha sigut vençut per les forces del bé, ara ho veurem. Que s'acosten. Sí, i seguidament doncs, el punxaran una mica pel triomf aquest doncs, dels àngels contra els dimonis. L'han punxat, i a més aplaudit per tots els patumaires que van equipadíssims, també ho anem veient doncs, en aquestes imatges que us anem oferint. A mi m'agradaria parlar amb en Miqui i saber com li ha anat. Miqui. Mira, no t'ho dic jo, m'ho diuen ells. Molt bé, ho has fet perfecte. Molt bé. Moltes gràcies. M'ha costat una miqueta, ho he de reconèixer, perquè això de la sincronia, Espartac, jo no ho porto molt bé. Però bé, m'ho he passat molt bé i els àngels quan han vingut m'han dit ara et matarem ben matat. Miqui, es porta bé la gent aquí a la plaça amb tu, sí? Molt bé, molt carinyo, m'estimen molt, sí o no? Veus? Ens ho estem passant com un batumaire més. Molt bé. Fins ara, Espartac. Doncs continua igual, que en tens algun de més esbarat del compte, o no, Albert, perquè és una nit que us toca. Sí, no, de fet, la Patum és una festa molt participativa. Tu, al principi de tot, comentaves el tema dels patumaires. Jo sempre dic que hi ha 3 elements imprescindibles a la Patum. Un és la comparseria, evidentment. El segon és el marc natural, tant aquesta plaça que som ara, la plaça de Sant Pere, com els carrers del Casc Antic. I el tercer, que potser és el més essencial de tots, són sens dubte els patumaires. És a dir, sense patumaires, sense poble, no hi hauria Patum, o com a mínim no hi hauria aquesta Patum tan participativa que tenim. Sí, senyor. I ara, atents, perquè entra un altre salt, veurem un altre salt, i jo diria que és una de les joies de la Patum i que els telespectadors, doncs, s'hi han d'anar familiaritzant. Són les guites, la grossa i la xica. La xica li diuen la boja, o totes dues són boges? No, sobretot la xica. De fet, els telespectadors podran veure perfectament el per què li diuen la boja, també, no? A veure, m'estàs fent referència a això que en dieu vosaltres la brana, que és aquesta mena de mur? Aquí ens jugarà força la Aquí jugarà sobretot la grossa. La grossa és el seu reialme una mica, no? Amb aquest coll de més de 4 metres doncs és una mica on pot arribar i on pot doncs, expulsar tota la gent que hi ha. La xica sobretot el veurem actuar a nivell de plaça, a nivell de baixar molt la barra i intentar doncs, que el foc passi arran del cap dels patumaires, no, si no s'ajupen malament rai. Tu i jo correm perill? No, aquí no. Aquí, en aquestes graderies, en principi, a vegades hi pot haver alguna passada esporàdica, però no hi ha una participació molt activa de les guites. Parlem d'una miqueta d'història, de la guita, quan neix? És un dels elements originaris? És un dels elements que ens hem de situar al segle XIV? A veure, és molt probable que la guita sigui un dels elements conformadors de la Patum. La primera referència allò que hi podem pujar de peus que parlem d'una guita és del 1621, però sabem que existia amb anterioritat. I el gran valor que té la guita és segurament que de totes les antigues moasses que hi havia a Catalunya és l'única que s'ha mantingut. Aquestes moasses amb aquest cap de drac, amb aquest coll de girafa, amb aquest cos de mula, és l'única que s'ha mantingut perquè totes les prohibicions civils, religioses, van afectar aquest tipus. Alerta, Albert, comencen. I també comencen amb el tabal. Sí. Les guites són l'element més arcaic de la Patum i l'únic que continua actuant encara ara únic i exclusivament al so del tabal. Molt bé, molt bé.
veuran també els telespectadors que tenen una imatge, deixa'm-ho dir, una mica primitiva, entranyable, però primitiva, i amb això estàs d'acord, eh? Sí, jo sempre dic que això vindria a ser com una espècie de parc juràssic de la Patum, és a dir, un element que ha perviscut del segle XIV, del XV, és igual, fins als nostres dies, amb molt pocs canvis, és a dir, pràcticament amb la mateixa forma, amb la mateixa figura que tenia en aquell moment. I això justament, aquest cap que veiem ara és una de les joies de la festa, perquè el cap de la Guita Grossa és segurament un dels elements més antics de la representació. T'ho confirmo, perquè és el coll, com tu dius, més llarg, no només d'aquesta representació, no només de la Patum, sinó de la comparseria tradicional catalana. Medeix aquests 4 metres, i es va movent amunt i avall. La Guita Grossa, que vostès ara no ho poden veure, però que allò com qui no vol la cosa es va acostant cap aquí on estem l'Albert i jo, i ens tocarà cremar-nos, que això també doncs, no hi fa cap mal. De fet, és un dels moments que s'agraeix, ser tocat per la guita s'agraeix, Albert. Sí, Nosaltres parlem sempre dels baptismes de foc ritual, una mica els berguedans ens bategem amb aigua, però sobretot ens bategem amb foc. La grossa i la xica, però abans només hi havia una. Sí, de fet, quan parlem de la guita, la tradicional és la guita grossa, és a dir, la guita que hem vist ara en aquest moment. La xica apareix a finals del segle XIX, fruit de que al final d'aquesta barana hi ha un carrer on feien la seva pròpia Patum cada any per Corpus, i un any doncs, van sortir a la plaça demanant permís a l'alcalde, va agradar i es va incorporar doncs, com una novetat a la representació, i a partir de llavors cada any se'ls va demanar que hi participessin. I des de llavors fins ara doncs, han vingut participant ininterrompudament. Vostès diran, escolta, però clar, agrada molt més amb la copla que soni a la plaça, però la veritat és que és un element tan important per la Patum, el tabal, com també explicàvem al principi, que tota la gent de Berga, tota la gent que és patumaire, sentir aquest so del tabal fa tant de Patum, aquest Patum, i d'aquí ve el nom. D'aquí ve el nom, sí. La festa fins a finals del segle XVIII s'anomenava la bulla, i és justament a base d'anar repetint el repic del so del tabal, que era l'únic instrument musical del moment, que va acabar agafant el nom de Patum. Apa, com s'hi abonen aquí a la brana, eh? Sí o no? Sí, de fet és el lloc per excel·lència de passejar-se a la Guita Grossa. I aquí veiem amb aquesta imatge la grossa al seu lloc i la xica en bandant gent al mig de la plaça. Just aquí on està treballant la guita, on està fent la guitza, podríem dir, és la zona que s'hi col·loca la gent que possiblement s'ha fet més gran, que diu això dels salts i al mig de la plaça deixem-ho pels més joves. És una zona més tranquil·la, la que estem nosaltres, sense anar més lluny, on precisament hi ha un esplai i habilitat per la gent que té una mobilitat reduïda. De què es queixa, Albert? Doncs segurament que algú ha anat per terra i algú ha intentat que la guita no funcionés com havia de funcionar. Però bé, la guita sempre acaba imposant la seva llei. Aquí han acabat la feina. Sí. I ara donen de veure algú, em sembla? Sí, ara en principi, com és tradició la Guita Grossa, degut al seu coll, el que farà és carregar una bota de vi que pesa una barbaritat, no em feu dir quan, però pesa una barbaritat, i la portarà al tabaler, agraint-li la feina feta, i posteriorment, tot i que la guita no participa de cap música, la portarà també als músics per agrair-los a la tasca que fan en aquesta representació. Molt bé. Després de les guites el que veurem serà l'àliga, que ja en parlarem, però és un dels moments emocionants de la Patum, veure també la seva coreografia. En parlarem d'aquí una estona. Les guites relaxades, carregant segurament aquesta bota. Sí, segurament la petita l'estan posant al lloc on es guarda tradicionalment, i la grossa ho hi posaran a la bota, tornaran a enfilar el coll i portaran la bota, això que dèiem, fins al tabaler i posteriorment fins als músics. Molt bé, en aquest impàs i veient aquest coll de 4 metres, com s'alça i com encamina el seu pas cap a aquest tabaler, esperem que no ens vegui més del compte, que ara en parlarem de les begudes de Berga i de la Patum, que també són un clàssic i tenen la seva personalitat també, de seguida en parlarem. Però mira com s'acosta i el tabaler que ho espera. Sí, evidentment. Hem de pensar que aquí una de les coses que no hem comentat és el gran mèrit que té. Cada comparsa té els seus demèrits per portar-la, però portar aquest coll de la guita amb el que pesa, el cap pesa uns 20 quilos, el cap damunt de 4 metres, el qui el porta ha de tenir molta traça. Aplaudeixen el tabaler. Treu el tap i dóna-me'n.
Bueno, això és una mica una broma dels de la barra, que esclar, costa molt de veure en aquestes condicions. Home, i tant, i el que deu passar, aquesta bota, tu. Sí, és una barbaritat. Per això dic que s'ha de tenir molta traça per portar el coll de la guita tan dret que no caigui i sobretot per aguantar-hi la bota més a més. Això de les guites estaria relacionat amb els ritus ramaders, també? Segurament sí, a més, parlàvem abans de l'antiguitat, segurament és un dels elements més antics de la festa. La Patum té un seguit de comparses que s'incorporen senzillament perquè el poble hi ve de gust, però en canvi en té unes de primitives que són, o primigènies, que són les que no depenen només de la processó del Corpus, sinó que s'adapten d'anteriors ritus pagans. Deixa'm fer una cosa, Albert, deixa'm anar a la plaça de la Ribera, perquè allà dèiem als telespectadors que és on es vesteixen els plens, compliran de foc la plaça. Deixa'm anar just on es vesteixen aquests plens, perquè ens servirà per veure que es fa tot un ritual i tot un càntic al patró, diguéssim. Sí, Sant Saferino. Saferino. Sant Saferino. I d'on te ve això? Això és una anècdota molt curiosa. Això és una anècdota d'un senyor que havia saltat molts anys als plens. Mira, com es preparen. Ara repeteixen el que cantaran. Sí. Escoltem-los. Afinen una mica. Això, com deies, és tot un ritual mantingut d'anys i anys. És una cosa que fa anys que es va fer la música, es va fer la lletra aquesta sobre una música dels plens, i això que et comentava, un senyor que sempre deia que Sant Saferino ens protegeixi a tots, i d'aquí ha quedat el patró dels plens un sant que, si després el veiem, veureu que és un sant no com els que tenim a les esglésies, sinó molt curiós. Home, ens agradaria molt veure aquest sant perquè el tenen justament aquí penjat, i ells se'ls miren, és una manera de demanar que hi hagi sort, que no passi res, no? Sí, això va començar amb una tonteria i al final és que s'ha acabat convertint en un acte pràcticament ritual, d'aquells que qui facin programes d'aquests d'aquí 100 anys ho veuran com una cosa pràcticament de tota la vida. Mite'l, quina imatge, Sant Saferino, que jo que sàpiga és l'únic sant que hi ha amb la mitja lluna musulmana convenientment posada al barret de Patumaire. Escoltem-los. Els plens els millors. Molt bé, doncs fent aquests goig, el Sant Saferino, tot un personatge, i evidentment demanar per saltar molt. Això serà al final, i no s'ho poden perdre, Ara, de moment, el que volem és anar a parlar amb en Miqui, amb crits a la plaça, entre comparsa i comparsa, hi ha crits de tota mena, perquè en Miqui suposo que és un d'aquells moments que una miqueta de calor n'ha de fer, Calor, dius? TV3, Guita Xica. En un any sencer de gimnàs no havia suat tant, ja t'ho dic ara. Escolta, estic amb l'Ignasi Guitar, que és membre de la colla de la Guita Xica. Escolta, en aquests moments, després de tants salts, després de tot plegat, jo estic suat, cansat. Què feu aquí per recargar energies? Primer de tot, reposar una mica per recuperar forces. Després ens escapem entre sal i sal a fer una cervesa amb algun bar o alguna cosa d'aquestes. Però què beveu? Normalment o cervesa, o barreja, o mau-mau. Quina és la diferència entre una cosa i una altra? Què és el que més es veu aquí? El mau-mau és una barreja de vermut amb gasosa. Sí, s'entra bé. I la barreja és anís amb moscatell. Doncs escolta... Normalment, per això, és el secret més ben guardat de cada bar, que té la seva composició i la seva història. La qüestió és carregar energies. Jo vaig a veure què faig per aquí. Molt bé, Miqui, doncs moltíssimes gràcies. També un dels elements que hauríem de comentar és la Patum dels borratxos, que existeix. Hi ha un altre nom més poètic, que és la Patum dels, deixa-m'ho dir, dels enyorats? No. També? Sí? És coneguda com a Patum dels borratxos o la Patum dels pobres. Dels pobres. Sí, bàsicament perquè és una Patum que es fa a les 5 del matí, un cop s'ha acabat tot, la gent ha anat a sopar i es torna cap aquí, i és dels pobres perquè no hi ha comparses. Llavors la imaginació popular fa que algú intenti construir alguna comparsa, un gegant és un enfilat sobre un altre, un container pot arribar a servir de guita, etc. I el tema de Patum dels borratxos és perquè no és que la gent hi vingui tothom borratxo, evidentment, però són altes hores de la matinada i la gent a vegades pot arribar una mica més content del que toca. Moment molt important ara mateix a la Patum, perquè si tenen ganes d'altre cop que se'ls hi posi la pell de gallina, jo crec que és el moment ideal, perquè ara li toca a l'Àliga. Sí, sens dubte l'Àliga és el moment més emotiu de la festa.
És un moment que aquesta plaça que s'ha pogut sentir tot de càntics, tot de soroll, tot de crits, resta en total silenci esperant que l'Àliga faci el seu ball. I d'altra banda és, com deies al principi, la coreografia més elaborada de la festa, una de les figures més estimades, més antigues també, i a més comporta tot un ritual i tota una preparació i tots uns elements que venen de molt antic i que la gent fa que s'apreciï molt també. És un d'aquells moments que nosaltres, que tenim aquests micròfons que, vaja, parlant no massa alt, doncs ens podem entendre, sobretot entre vostès i nosaltres, oi? Però només aquest to, només parlant en aquest to, tot i que veuen aquest enrenou al darrere nostre, molestaria, per tant ens farien callar. De debò, és un silenci absolut a la plaça quan surt l'Àliga. Sí, de fet, és una cosa que s'ha de veure perquè fa posar la pell de gallina, jo crec, a l'Àliga, fins i tot abans de començar a ballar, només pel fet aquest de que tota la plaça, 4.000 o 5.000 persones, puguin restar en silenci absolut fins que comença la segona part del ball, que és una part més animada, més alegre, quan l'Àliga comença a voltar i llavors la gent ja no guarda el silenci aquest. Albert, ens has estat acompanyant fins ara, d'aquí una estona tindrem una altra, en aquest cas una convidada aquí per anar narrant el que passa, però ara t'haurem de deixar que marxis, perquè tens feina. Sí. Explica'ls als telespectadors què faràs. Després de l'Àliga toquen els nans vells i després toquen els gegants, que és la meva comparsa. Llavors jo m'escapo, vaig a ballar els gegants i tornaré a pujar, si m'hi voleu. Sí, però t'esperaràs a que comenci l'Àliga, sí? Sí, evidentment, home, només faltaria. Encara t'aprofitem una miqueta més perquè ens parlis sobretot de l'any, les referències històriques de l'Àliga. Bé, la primera referència que tenim de l'Àliga és de l'any 1756. I a hores d'ara encara hi ha dubtes de si la peça, convenientment reformada, és la mateixa que balla ara o no. És a dir, hi ha autors que diuen que no, que es va reformar, es va fer nova pràcticament a mitjans del segle XIX, i n'hi ha altres que defensen que l'Àliga és la mateixa, molt reformada, perquè, esclar, 250 anys d'història són molts, no? Llavors, un dels elements bàsics que diem és el tema de la música, és la música més extraordinària de la festa a nivell musical, no a nivell de vivència, que després sentireu dels plens que potser és el més frapant, no? Però és un tema musical extraordinari, documentat des del segle XVIII també, que segurament té arrels d'una dansa del Renaixement del segle XVI i que autors que hi entenen, molt més que jo en música, diuen que la línia melòdica deriva d'un antic cant gregorià. La qual cosa seria fàcil perquè a les processons del Corpus l'Àliga s'identificava amb la figura de Sant Joan Evangelista i per tant podria tenir una referència clara en aquest sentit. Aquesta és la imatge de l'Àliga. El que porta en aquest bec és també un clàssic. Sí, en aquest moment avui balla amb clavells, però normalment porta o bé clavells o bé branques de llorer i d'olivera com a símbol de la pau també que representa l'Àliga. En èpoques de república fins i tot vam retirar la corona, no? Sí, això és una cosa molt curiosa perquè aquesta Àliga ha ballat amb corona ducal, que és la que du ara, amb corona comtal, amb corona reial en èpoques de monarquia i dictadura, i en època de república un any va arribar a ballar sense corona també. La música que en parlaves, la destacaves, és anònima, eh? Sí. El més curiós del cas és que és molt probable que diverses àligues de Catalunya tinguessin la mateixa música, perquè hi ha algun document musical de l'Àliga de Barcelona de mitjans del segle XVIII també, en què la partitura és exactament la mateixa, o amb molt poques variacions, de la que ballem encara actualment a Berga. I és fàcil que aquesta partitura no només fos a Berga i a Barcelona, sinó que fos una partitura, diguem-ne, bastant general de les àligues catalanes. En aquests moments es comença a demanar molt de silenci a tota la plaça. S'està fent aquest cordó al voltant de l'Àliga. Albert, ens tornarem a veure al final d'aquesta retransmissió. Molta sort amb els gegants. Moltes gràcies. I fins d'aquí una estona. Fins ara mateix. Fixeu-vos ara amb aquest moviment de plaça i ara sí, silenci i gaudeixin sobretot. No te agafo, ¿no? Bueno, pues me quedo con el cámara, ¿eh?
Absolutament fantàstic el que és el Ball de l'Àliga i com queda també la plaça. Dolors Sant Andreu, historiadora, patumaire, com estem? Molt bé, molt bé. Dijous de Corpus hem d'estar bé per força. Sí? I després de l'Àliga De entres l'Àliga en un molt bon moment, per favor. Molt bon moment. Si ara Què arribem sents al amb punt, això? diguem, d'inflexió, hem deixat tot el que són les comparses de foc, l'Àliga, que és l'element més distingit de la festa, ja veieu doncs, com la despedeix la plaça, i ara passarem doncs, a una altra fase, diguem-ne, de la Patum, que és on la música hi té una importància cabdal. Jo no sé si ara mateix en Miqui, l'home de la plaça, m'està sentint o no, però vaja, és un d'aquells moments, podríem dir, que pell de gallina, pell de gallina. Ara bé, sí que t'he de dir una cosa, Dolors. Tu ets una patumaire de microscopi. No cal ser patumaire i ser la plaça. Un pot estar fora de la plaça i ser patumaire també. Què vols dir amb tot això? Que de patums hi ha moltes maneres de sentir o de viure la patum. Per exemple, doncs, fins ara hi havia l'Albert Rumbo, que és un patumaire en actiu. Vull dir que ve a la plaça, forma part d'una comparsa i viu la patum al peu de plaça. Si mirem doncs, aquesta gent que hi ha als balcons, doncs, és una altra manera de veure-ho. La gent que està a casa, que està o malalta o que ja són grans, és una altra manera. I no per això deixen de ser patumaires. Diu que un berguedà, si està lluny de Berga, per Patum, si posa l'orella al terra, pot arribar a sentir el so del tabal, i això em sembla absolutament fantàstic. Miqui, com ho tenim, això? Ai, que no sentim en Miqui. El Ramon Hola, Felipó. sí. Clar, ara sí, parla. Estava aquí amb en Ramon Felipó i li comentava el tema del respecte, increïble el silenci que es fa a la plaça en el moment de l'Àliga. Bé, l'Àliga és un dels símbols de la Patum, és el símbol per excel·lència. Està a Berga i representa molt per tots nosaltres. El silenci vol dir com una mostra de respecte. Penseu que és tan important la música de l'Àliga que fins i tot quan es va fer l'himne de la Mare de Caral, per la coronació es va fer servir el solo de l'Àliga per posar-lo l'himne. Tots els berguedans, quan sentim, se'ns posa la pell de gallina. Exacte, la pell de gallina, això comentàvem. Ara anirem un segon aquí darrere perquè hi ha els nans vells a punt de sortir. Aviam si els podem enganxar abans que surtin. Molt bé, doncs ens esperem, Miqui. Vinga, a buscar aquests nans vells. Clar, és que estan just en aquesta zona d'entrada, d'accés, de sortida, en definitiva, de totes les figures de les comparses. Nans vells, Dolors, què en direm? Nans vells. Bé, són 4 nans. De fet, aquí a Berga no en diem nans, en diem nanos. Són els nanos. Tant els nanos vells com els nanos nous. Aquests són els nous. Ara el que no seran aquests els que ballaran. Primer ballen els vells, després els gegants i després veurem els nans nous o nanos nous. Què t'agradaria destacar? Què m'agradaria destacar? D'entrada, que són una incorporació relativament moderna a la festa. O sigui, no tenen res a veure amb la processó de Corpus, perquè s'incorporen a l'any 1853-54, més o menys. No sabem d'on van sortir. No hi ha factures a l'Ajuntament, així com sabem... Dolors, parles de factures de l'Ajuntament. Són les factures el que ens ha ajudat a anar descobrint, i espera't el que queda, ens ha ajudat, deia, a anar descobrint els anys que segurament va començar el que és la Patum, no? La referència. Sí, per un historiador, no sé si l'Albert abans ho ha comentat, estudiar la Patum és una cosa desesperant, perquè els documents només et van dient que es faci la Patum com s'ha fet sempre, i tu et mires al paper i li dius, i com s'ha fet sempre? Però la gent devien tenir mandra d'escriure, de manera que només... I tu vas descobrir una d'aquelles dades importantíssimes. Bueno, de fet, em sembla que ells em van descobrir a mi. Què va passar? Jo no buscava res de la Patum en concret. Jo era a l'arxiu, estava amb 2 companys més, fèiem una feina sobre el castell, i jo ja havia acabat la meva feina i li vaig dir a l'ajudanta de l'arxiver que em passés una caixa de documents. Em va dir que els que jo havia demanat no estaven disponibles, però que al costat hi havia una caixa de papers vells que segurament també m'agradarien. I la meva sorpresa va ser quan, a l'obrir la caixa, em van sortir uns contes que jo ja vaig veure que d'entrada eren uns contes antics del segle XVII i que eren uns quants folis que faltaven d'un document de clavari que era el primer que teníem sobre la Patum. Per tant, això ens va permetre conèixer dades de la celebració del Corpus
del 1621 fins al 1625. L'Albert ja havia estudiat a partir del 26, per tant, doncs això va ser, doncs ara sabem 5 anys menys, vaja, endarrere, una mica més endarrere. Sabem que la Patum encara té més història, però tu estàs convençuda, o em podries confirmar si estàs convençuda o no, de que això encara pot anar molt més enrere? Sí, pot anar més enrere, pot anar-hi. Podem trobar d'aquest ditxós llibre, aquest fantàstic llibre, de fet, fantàstic, encara en falten 30 o 40 folis. Per tant, qui no diu que algun dia els trobem? Dolors, en Miqui em demana pas perquè em sembla que té els nanos a punt de sortir a plaça. Doncs exacte, estic amb el Joan Carles Suau, que és el cap de colla... Sosa. Ai, perdó, Joan Carles Sosa. M'he equivocat jo, que és el cap de colla dels nans vells, i m'estava explicant ara que per arribar fins a la plaça és fotut. Què feu per arribar-hi? Per fer, doncs fem una cadena humana, que el que fem és, li posem els caps als nans vells, fem la cadena, tanquem, arribem a la plaça i obrim tots a la vegada. Podem posar el cap al nan? Aviam si podem. Anem-hi! Ràpid i bé! Va bé per aquí o no? Va bé, ara? Vinga, va. A veure, escolteu! Va, tanquem cadena, va! Alerta aquest moment, que em sembla fantàstica la imatge per veure l'esforç que han de fer cada una de les comparses per sortir a plaça i, sobretot, posar-se molt d'acord per fer aquest cordó. Des de dins d'aquesta sala surten i arriben fins al mig de la plaça, llavors intenten obrir-se. Els nanos ho tenen, això que ha dit, bastant complicat, els gegants els hi és relativament més fàcil. Aquests cats que hem vist són aquests, els nans vells, fan uns 60 centímetres i pesen uns 10 quilos. I el problema de portar-los és el contrapès que fan. Aquí els tenim, aquests nans vells. I una cosa que a vegades passa desapercebuda és que toquen unes castanyoles. Sí senyora, i molt alerta també a la música amb la Cobla Pirineu, i avui ballen amb una melodia popular que es diu Nans Vells Primitius. Sí, és que no tenen música pròpia. Exacte. No tenen a diferència d'altres comparses. Dels nans nous, per exemple, sí, que segur que els sonarà molt als telespectadors la música que escoltaran després amb els nans nous. Mirin, i ens han de disculpar per aquestes imatges, perquè vostès s'imaginen tenir una càmera sense cable just aquí al mig, amb aquesta pressió. Són fantàstiques. No, les que estem oferint, i això ho agraïm a tots els companys que ho fan possible, i també totes les comparses que, en certa manera, també ens ajuden a arribar amb aquesta càmera, com poden veure ara mateix, fins al centre de la plaça. Porten uns barrets de 3 pics i dos van vestits grana i 2 són blaus, però no tenen res a veure amb el Barça, encara que pugui semblar-ho. Molt bé. El Barça, quan es van crear els nans vells, segurament... No, encara no... Del Barça ni se'n sabia res, Ni se'n sabia res encara. Ni s'imaginava, encara devia de néixer el pensament d'algú, clar. Exacte. Llavors, tots aquests que els acompanyen, quan els tenen situats, fan un senyal als músics i els músics comencen. Molt bé, doncs això és el que estem esperant. Si els és possible arribar a la seva zona de ball, els assegurem que això serà possible perquè en tenen la mà trencada de crear aquest cercle, i han de saber, i ho repetim perquè em sembla que val la pena donar aquesta informació, el primer any que Televisió de Catalunya fa una retransmissió de la Patum de Berga, una Patum completa. Ara això ens permet veure els pentinats que porten. Porten una cabellera molt llarga, perquè totes les comparses tenen perruqueres, vaja. Ah, sí, hi ha perruqueres al darrere, també? Sí. Reben la visita abans del dimecres, de Corpus, doncs les perruqueres pentinen els nans. Ho treballen. Sí. I és això el que els volia explicar als telespectadors. Aquest és el segon salt de la nit, per tant, cap a 9:15 del vespre ja han ballat, aquests nans vells, i la resta de comparses. L'únic que encara no ha sortit a plaça són els plens. Els personatges plens de foc, i uns dels personatges que no es poden perdre en aquesta retransmissió que els estem oferint. Mirem a la plaça, comencem a fer silenci, perquè quan el cap de colla doni el vistiplau a la Cobla Pirineu, començaran a ballar els nans vells. Per tant, els deixem amb aquest ball.
Han ballat, Dolors, què? Han ballat molt bé. I em comentaves una cosa entremig d'aquest ball, no? El canvi de música. El canvi de música, i sobretot la resposta de la gent. Exacte, és que tant les músiques dels nans vells com dels gegants segueixen una mateixa pauta, la melodia. Comença amb el ritme de vals, que és més suau i més tranquil, llavors la segona part és un rebatut, que és a compàs binari, i és quan veus que tota la plaça comença a saltar. Això, parlar de la música, ens permet intentar entendre com era la Patum antigament, que era gairebé només a toc de tabal. Llavors, el gran canvi que va experimentar la Patum va ser a finals del segle XIX, principis del XX, quan s'hi van introduint aquestes músiques. Sense això que veiem a la plaça, ara no ho veuríem. Deixa'm, Dolors, posar a prova el nostre realitzador, Antoni Joanet, perquè hi ha un termòmetre allà al fons, a la farmàcia, i ara mateix em fixava que ens està marcant una temperatura d'uns 23 graus. Avui tenia un company que em deia: hi ha un moment important, mira, quina rapidesa, aquí ara ens marcarà. Mira, 24, n'ha pujat un. Sí. Doncs, escolta'm una cosa, en el moment del salt de plens es veu que aquesta temperatura puja, sí? Sí. Com uns 6 o 10 graus, segons l'any, eh? Això no ho sé tant, però vaja, sí que puja, sí. Doncs això és el que em deia. La comparsa que veurem a continuació són els gegants. Per tant, el meu Pichi Alonso, que m'ha acompanyat al principi d'aquesta retransmissió, l'Albert Rumbo, estarà per aquí. Dolors, els gegants, aquestes figures antigues, de quan estem parlant? Aquestes sí que són de la primitiva processó del Corpus, que eren a totes les ciutats, tenien els seus gegants. Aquí a Berga, no sé si saps que no sabem exactament quan va començar la processó. La primera data seria de 1454 aproximadament, però la primera referència a un gegant és de l'any 1622 i concretament només diu un pagament que l'Ajuntament fa al gegant de 8 sous. Hem d'esperar fins a finals d'aquest segle, fins a 1695, per veure una altra vegada, trobar un gegant, i en aquest cas hi ha una gegantessa. O sigui, hi ha la parella, però han passat 70 anys des de la primera notícia. Els gegants que veurem ara són dues parelles, uns són els gegants vells i els altres són els gegants nous. Els gegants vells daten de 1866-67 i són just els que apareixen a la primera fotografia que es coneix de la Patum, que és de 1868. Dolors,
perdona'm un moment, és que en Miqui m'està treballant molt a la plaça, però ara el tinc una miqueta desplaçat, perquè estem tan pendents del salt de plens que, clar, és que n'hi ha 100 de plens, I això serà al final d'aquesta retransmissió. Miqui, on ets ara? On ets? Tu ho has dit bé, estic treballant, estic suant per tu i per mi, pels dos alhora. Tu dius que hi ha 100 plens, Espartac? Doncs mira, gairebé 20-25 ja estan preparats en aquestes escales. Aquí sota és on vesteixen els plens, la part posterior de l'Ajuntament, i si traiem el cap ja pots veure tots els fuets amb molts plens preparats. Jo, de moment, per això, Espartac, esperem un segon que el Martí, el càmera, pobret, que està fent esforços avui també, ens enganxi. En Martí Montes. Martí Montes, un encant de persona, un premi. Berguedà. El que està aguantant avui. Doncs res, jo aniré a saltar a la plaça de moment. Els plens arriben d'aquí una estona, ara tan sols estem calentant motors. És o no és? Sí, no? Doncs això, jo em quedo per aquí, Espartac. Doncs esperant els gegants precisament és l'imatge que ara mateix podem veure. Sí, ara tenim el gegant nou. És el gegant que els berguedans considerem que és el més maco, més bonic de Catalunya, sens dubte. No hi ha ningú que ens faci creure el contrari. Llavors, una de les coses peculiars que tenen aquests gegants és que van vestits de musulmans. Originàriament no eren així. Bàsicament, doncs, això, el fet de transformar-los en musulmans va tenir lloc també sobre el trànsit del segle XIX al segle XX. Ai, que se n'anava. A vegades passa això, a vegades passa. Hi ha tanta gent que no heu de patir gens per si hi ha aquest balanceig, mai a la vida. No arriben mai a tocar terra, abans la gent els para. No patir pas. Déu-n'hi-do la col·locació, Dolors, també deies que era una miqueta més senzilla. Però amb tot i això costa. Per això porten tants geganters. Originàriament només hi havia el que ballava el gegant i un altre acompanyant. I ara, doncs, per cada gegant porten una munió de geganters, perquè si no seria impossible. Doncs deixa'm dir també que avui balla la melodia Ballet Vell de Gegants. És la que escoltarem. La que escoltarem ara. I ara és un d'aquells moments que fem silenci perquè els gegants són a punt de ballar. Els tenim molt col·locats, però encara no dona el cap de colla. Sempre és el cap de colla qui dona el senyal? No sempre. No. El geganter que estigui per allà al mig aixecarà el braç i això serà el senyal als músics perquè comencin a tocar. Doncs ara hem d'esperar aquest senyal i suposo que també l'està esperant la Cobla Pirineu. Sí, estan tots a punt ja per començar. Aquí es veu les empentes que s'han de fer per fer... Mira! Ja comencen.
Doncs ja han ballat els gegants nous i els gegants vells. Dolors, una pregunta, perquè la Patum està plena de rituals. Sí. Hem Ara, per vist- exemple, Sí. en veiem un. Bé, Si t'hi ara ens fixes- veuen a nosaltres que no seríem un ritual, eh? Doncs si t'hi fixes, Sí. els gegants marxen. Sí. Perquè ara venen els plens i no es cremessin. De manera que els posen en Però un abans, racó. abans ens hem d'esperar els nans nous, no? Sí, però ja els gegants ja marxen. Molt bé. S'esperen aquí a la cantonada, diguem. Per no ser cremats. Per no ser cremats. I quan s'acabi el salt tornaran a venir. Però quan jo deia rituals i maneres de fer, durant el Ball de Gegants veiem les mans alçades. Sí. Això és correcte, no és correcte? Els patumaires de tota la vida? És una cosa que s'ha anat imposant. Jo quan era jove doncs no ballàvem d'aquesta manera. De fet, tampoc hi havia tanta gent ballant, diguem, però no ballàvem amb les mans en l'aire. Ara hi ha tant gent d'aquí com gent forasters, doncs veus ballar amb les mans en l'aire. Aquest dematí mateix doncs, em mirava una neneta a la Patum de Lluïment, una nena que no devia tenir més de 3 o 4 anys, ja amb les mans en l'aire saltant, o sigui que la Patum és una festa viva i la Patum evoluciona. És I, per una tant, festa, doncs, Dolors, tan viva, perquè fa referència a la Patum de Lluïment, que l'hem vist aquest matí, migdia. però també hi ha la Patum infantil, Sí. que és una autèntica joia, on els més petits és la manera de fer perdurar aquest patrimoni que és la Patum, no? Sí, sí. Hi ha una rèplica de totes les figures dels grans. Els gegants són més petits, les guites són més petites, sí. tot, absolutament tot. Que serà demà. D'això ja en fa molts i molts anys que 50. es fa. 50 anys. Més o menys, sí. És gràcies a una persona. Una persona, Joan Rafart, que va començar a fer la Patum allà al seu barri i doncs això va anar prenent embranzida i fins a passar a la plaça. I ara, doncs, aquest any, per exemple, té cartell i tot la Patum infantil, cosa que abans no en tenia, doncs ja hi ha cartell Cada especial. cop més personalitat. Més personalitat, I sobretot exacte. més atenció perquè és una Patum excel·lent, que el recomanem doncs, que la puguin venir a veure. Això Ara, serà demà. una cosa, Sí. mira la mitjana d'edat, per això, de la gent que hi ha a la Molt plaça. joves, molt joves, perquè molt joves. aquest ritme a certa edat ja no l'aguantes. Molt bé, parlem dels nans nous. Parlem dels nans Els nous. telespectadors diran, Espartà, que ets molt pesat, perquè a qualsevol comparsa ens dius que se'ns posarà la pell de gallina, i és veritat, això ens està passant des de casa, molt bé, doncs estem realment satisfets que sentin el mateix que estem sentint nosaltres, retransmetent-los la Patum completa. Ara venen els nans nous i sobretot el que els agradarà, el que els sonarà segurament, serà la música. La música, sí. Una música composta per Joaquim Serra, Joaquim Serra, però que segurament potser és la música més popular arreu de la Patum de Berga. No així els nans, perquè els nans són de motlla i n'hi han d'iguals a altres poblacions de Catalunya, com per exemple Rupit. A Rupit tenen 4 nans, dels 5 que tenen, 4 són exactament igual que els nostres. I aquests nans nous què representen? La seva imatge? També aquests són els més tardans d'incorporar-se, 1890. Si fas càlculs veuràs que suma 120. O sigui que aquest any celebren el 120è aniversari. Home, doncs per això és possible que puguem veure els que acompanyen la comparsa que porten una samarreta blava per commemorar aquest fet, els seus 120 anys. Van ser comprats a Barcelona, sabem quan van costar, exactament tots 4 van costar 320 pessetes. Déu-n'hi-do. O sigui, 2 euros. Ara no costarien el mateix, ja Ara t'ho dic ara. no costarien el mateix. En aquestes imatges, deixa'm dir, és que estic veient el meu company, amic, que és per bé, gairebé obrint ronda, obrint pas. Ja el llogarem pels altres anys. Estem col·laborant amb la Patum, això és important. Doncs I ara són comencem dues a veure parelles. aquestes cares, Dolors. Les dues primeres són els vells, la parella de vells, la vella, i a vegades li diem el vell o l'enterramorts, perquè per aquest barret doncs, sembla que pugui ser un enterramorts, i la parella dels joves. Sí, senyora. I ara passarà una que hi ha a Berga ara, a la plaça. Què vols dir? Per què? Perquè els bergadans només piquem 4 vegades de mans. I la gent que no ho saben, doncs continuen picant de mans. És a dir, que els de casa han de calcular. Si piquen 4 vegades, aquests són de Berga. Que en piquen més, aquests són forasters. Més o menys. I escolta'm, també hi ha avui Patum completa. Això es repetirà diumenge amb 4 salts, 2 de plens el diumenge també. Serà una Patum completa. Per tant, i el que et volia preguntar, el dia dels forasters quin és? El diumenge, el dijous? El diumenge, no, avui és pels de casa. Avui és pels de casa, però tu saps que hi ha molts forasters aquí. Sí, home, sí. És que si ara ho descobrirem amb les picades de mans. Les comunicacions han millorat molt. Posar-te a Barcelona ara és una hora. Per tant, doncs hi ha molta gent que puja, baixa... I està molt bé, sempre i quan es respecti la Patum des de plaça, i això és el més important, Dolors. Perquè hi ha... Mira, aquí veiem les samarretes blaves. Aquestes samarretes que porten
Nans nous, no? Ho veiem. Sí, i aquí davant porten els 4 barrets, i a darrere, els 4 barrets, i a darrere porten nans nous. Tota aquesta gent forma part de la comparsa. Sí, els taronges són els nans vells, i aquests blaus són els nans nous, que tots ajuden a fer rotllana. Doncs Dolors, ens toca callar, en Miqui el tenim preparadíssim, aquí al mig, fent barrera, silenci, perquè ara ballen els nans nous. Doncs aquest és el ball dels nans nous que acaben de ballar. Dolors, moltíssimes gràcies. Amb vosaltres. I ara ens arribarà d'aquí un moment a l'altre l'Albert Rombó. Ara hem d'esperar els plens. Esperem els plens. Gràcies per aquesta col·laboració. La veritat, ara ens toca anar a publicitat. 2, 3 anuncis, no massa estona. És tard de la nit, ja ho sabem, però ara s'aniran a dormir quan arriba un dels moments més interessants de la nit, el salt de plens, oi que no? Doncs tornem de seguida. Fins ara. Bona nit de nou des de la plaça de Sant Pere de Berga. Aquesta nit TV3 els està oferint la Patum completa i en aquest cas, com que els estem oferint el segon salt de Patum, ara toca els plens, allò tan esperat i que els hem parlat, que vaja, que hi ha gent que s'està vestint i just a la zona on s'estan vestint aquests plens hi ha Miqui. Hola. Estic aquí, ara veieu la Rosa, el ple que està a punt de sortir cap amunt, però abans, digue'm, mestre, què li han posat en total? La carota? Bueno, la carota no és el que tinc a la mà. És el que ens queda? Les vetes, la corona i ja està. Aquestes vetes són per amortiguar el soroll dels fuets. I què més portem a la cua? També hi portem fuets? El mateix, una cua feta amb vidalba que també li priva que es faci mal el ple. Doncs, si us sembla, Espartac, mirem a veure com li posen aquesta carota. Estàs preparada, Rosa, o no? Sí, ara ve aquell moment que dius, què faig aquí dintre? Vale? Rosa, aguanta ara, Si et fem mal ja t'hi veurem després. Ben posat a dins perquè... És molt laboriós això, És laboriós, És molt important posar-ho bé dins perquè no entri cap espurna ni res. Doncs, Espartac, jo em quedo aquí amb la Rosa, pujarem junts les escales i després saltaré els plens. Mira què et dic. Moltíssimes gràcies, Miqui. Fins ara mateix vèiem una noia que es vestia de ple. És tot un ritual, és tot un procés i se'n vesteixen fins a 100. Pujaran a la plaça. Albert Rombó, benvingut altra vegada després d'aquest ball de gegants. Et tornem a recuperar. És un dels moments més importants, però a mi m'agradaria fer referència al paper de la dona. El paper de la dona.
Bé, actualment el paper de la dona és exactament el mateix que el de l'home, vull dir que hi ha pràcticament una paritat a la major part de comparses, excepte els que requereixen més esforç. Però això abans no era així? No, fins fa 30-40 anys era pràcticament impossible, i de fet, enguany celebrem 50 anys del primer salt de dones íntegrament femení del salt de masses de lluïment. Molt bé, estem escoltant a plaça en Pere Artigas, també és una altra de les veus en Fermí Riu. Són veus de plaça que sonen cada any i que ens diuen una cosa molt interessant, i és que a totes aquelles persones, a tots aquells forasters, els fan saber que això no és un correfoc. Això no és un correfoc i això és autòcton de la Patum de Berga. Sí, de fet, el salt de plens no es pot trobar enlloc més que no sigui Berga, i el tema no està tant en establir comparacions, sinó en el fet que la gent que està acostumada a anar a correfocs hi ha un desenvolupament, un tipus de foc, un tipus de quantitat de gent molt diferent del que es pot trobar en un correfoc. Llavors és bo que la gent ho sàpiga i sobretot que primer ho veiguin. Tothom pot fer de ple? No. Fa falta un carnet. Sí, el que sí que pot accedir tothom és a tenir un carnet. Els carnets els reparteixen els vestidors, que són els que tenen els salts de plens, i llavors doncs, cadascú el dona amb gent que coneix, gent que ho demana, i són els privilegiats que poden fer aquests plens. Plens que comencen a entrar a plaça, són 100 plens, insistim, es reparteixen per tota la plaça de Sant Pere? Sí, tota la plaça de Sant Pere i una part de la plaça adjacent, que és la plaça del Doctor Sabó, per descongestionar una mica, perquè hi ha molta gent, molt foc, i llavors doncs, per intentar evitar més perills. Cada ple porta un acompanyant, que són els que porten aquests fuets, aquestes bengales, també podríem dir. Serveixen per què? Bé, els acompanyants són indispensables perquè un ple pugui saltar. I les bengales bàsicament serveixen per poder encendre els plens i fer una mica d'espai a l'hora que els acompanyes per la plaça. Per què s'alerta tant a tota la gent que és a plaça que ha de saber el que es va fer? Perquè la manera de circular la plaça és concreta. Sí, a veure, es volta sempre en el sentit contrari de les agulles del rellotge, però sobretot el que recomanava el Pere, hi ha un seguit de llocs que són més complexes, més complicats, i que cal deixar-los a lliures, mirar que no hi pugui haver perill en aquests llocs. A l'espera d'aquest salt de plens, el primer salt de plens d'aquesta Patum, per tant estem a l'espera d'això. Voldries destacar algun altre aspecte que no s'hagi dit dels plens? Sobretot aquest element que comentàvem abans de l'herba, també hi ha un element molt curiós de l'imaginari popular, i és que les màscares són de color verd. Representen els diables, els plens. En qualsevol cas, el diable a l'edat mitjana es pintava de color blau, de color vermell, però mai de color verd. El fet aquest que tingui aquest color verd lligat amb l'herba ens fan troncar molt aquestes figures dels plens amb divinitats vegetals anteriors, amb ritus pagans que hem comentat, i segurament s'ha mantingut. Silenci.
Ai, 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 ai. Senyores i senyors, això és Berga, això és la Patum i a més això és patrimoni de la humanitat. Això és el Salt de Plens, realment espectacular. Suposo que si ho han vist per primera vegada els ha impressionat. Però com ho ha viscut en Miqui, com ho ha viscut la plaça? Miqui, què tal? Com ho ha viscut la plaça i com ho ha viscut un ple? Escolta, Jèssica, com ha anat això? Molt bé, tothom deia que la plaça estava molt plena, que potser hi haurien problemes, però jo no he tingut cap ni un. Ens ho hem passat molt bé. Jo estava aquí al costat de la Jèssica, saltant, i m'ho he passat molt bé. Escolta, Espartac, ara entenc perquè tothom espera el Salt de Plens, És el millor que hi ha. És el millor que hi ha. És el millor, Escolta, és el millor. Des d'aquí on estàs tu es deu veure tot estupendo, però si realment vols viure una Patum, hauries d'estar aquí baix amb mi, Espartac. L'any vinent, no pateixis, l'any vinent. No, Miqui, no pateixo gens ni mica, perquè la veritat, l'hem viscut aquí a plaça, i ara des de Megafonia s'està agraint la feina de tot, i sobretot que hagi estat un Salt de Plens sense cap mena de problema, i això és per admirar. Demanem que es faciliti la sortida de la plaça. I ara hi ha la sortida de plens de la plaça. Albert Rumbo, moltíssimes gràcies per les teves paraules, pels teus comentaris. Com a persona que participes en una de les comparses, ho hem explicat als gegants, gràcies per fer l'esforç per explicar la Patum a Catalunya, que també ens sembla molt important. Gràcies a vosaltres. Gràcies, de debò. El més important de tot és, si vostès el que es pregunten és si la Patum acaba aquí, no, perquè ara hi han 2 salts més de Patum, i després ve el tirabol. Què és el tirabol? Mirin aquestes imatges. Mirin, perquè concretament quan acaba la festa i els plens han acabat apareixen els gegants i les guites que es barregen amb la gentada sense ordre de cap mena. Però la veritat, la Patum de Berga tampoc s'acaba aquí. Demà podem veure la Patum infantil amb els mateixos actes que la Patum, però a mida dels més petits, com dèiem abans, creada per Joan Rafart a petició de les seves filles i que va ser oficialitzada el 1956, una de les aportacions més significatives que ha rebut la Patum al llarg del segle XX. I dissabte es farà el passacarrers pel barri vell amb la presència de les masses, les guites, els gegants vells i el tabal, amb un recorregut que passarà per les cases de tots els administradors i per les places de la població. I diumenge, igual que avui, al matí la Patum de lluïment, molt semblant a de la nit, però sense plens i menys participativa. I a la nit, l'última Patum completa de l'any, que acabarà també amb un tirabol. Senyores i senyors, aquesta ha estat la primera retransmissió que els ha ofert Televisió de Catalunya del segon salt. Volem agrair molt sincerament a tots els bergadans, a tots els patumaires que ens han fet possible mostrar-los les imatges que els hem mostrat. També al patronat de la Patum. També a vostès, perquè ens han acompanyat fins a aquesta hora de la nit. M'agradaria acabar dient-los una cosa, també. És veritat que si no hem nascut a Berga, és veritat que si no hem nascut al Berguedà, difícilment ens podem sentir bergadans. Però els puc assegurar una cosa, si vostès han seguit amb sentiment això que avui els hem ofert, la veritat és que a partir d'avui vostès es poden sentir patumaires. Bona nit, patumaires, que vagi bé.